Bon dia des de l'Escola Rafael Casanova a Sant Boi de Llobregat, on entrarem a la classe de 5è B i amb aquesta classe posarem en pràctica tot el que els voluntaris i voluntàries de Protecció Civil de Sant Boi de Llobregat fan i estan fent a diari sensibilització en aquestes escoles. Entrarem dins de l'aula de 5è B per veure com ho fan i, sobretot, què fan. I no només entrem a l'escola, sinó que entrarem també a les seves aules. De fet, aquí a Sant Boi de Llobregat, com porteu el tema formatiu dins de les escoles? Doncs bé, aquí a les escoles fem bastant campanya de sensibilització a la majoria d'escoles del municipi. En aquesta escola en la que ens trobem avui, a l'Escola Rafael Casanova, és una escola que ja habitualment realitza els simulacres, col·laboren molt amb nosaltres quan hi ha proves de sirena. O sigui, és una escola molt compromesa amb el tema de sensibilització en aquest aspecte. Bon dia, Ariadna. Bon dia. Fa un moment hem estat amb els voluntaris de Protecció Civil, amb l'Isaac, i ens afirmava que aquesta classe 5è B d'aquesta escola, Rafael Casanova, són experts en risc químic. És més, saben què han de fer davant del risc químic. I escolten, que millor manera que venir a veure-us, venir a veure l'escola, venir, com no, a 5è B i posar el tast de realment què fan aquests nens quan senten la sirena. I m'atreviria ara a dir-te, saps què fer davant del risc químic? Saps què fer si sona la sirena? Jo? Sí. Doncs sí. Fa molts anys que a l'escola fem un simulacre de risc químic i aleshores el primer de tot que fem és escoltem les sirenes que sonen al voltant del poble. I aleshores, si estem fora al pati, doncs el que hem de fer és pujar cap a les classes tots, amb ordre, tranquil·litat, cadascú a la seva classe. I allà ens confinem. Si estem dintre de l'aula, doncs realment no podem sortir, tanquem persianes, tanquem finestres, la porta tancada, i si hi ha jaquetes o qualsevol drap que trobem, doncs el posem a sota de la porta i ens quedem allà esperant que ens avisin que podem tornar a sortir i que el risc ha passat. Ostres, doncs veiem que saps molt bé què has de fer, però posem a pràctica. Vinga, anem-hi. Bon dia, jo soc Isaac, soc voluntari de Protecció Civil d'aquí de Sant Boi des de fa 22 anys i avui us vinc a explicar una cosa que en principi ja sabeu, com han dit els vostres professors que sou experts en la matèria, que és què fer en cas d'accident químic. Jo m'aniria a l'edifici més proper o a la tenda i ja que facin el protocol de tapar finestres, passar persianes, apagar qualsevol font de ventilació perquè no ens entri el gas o el que sigui tòxic. Hola, soc Montserrat Casas Amat, presidenta de l'Associació de Voluntaris de Protecció Civil de Girona des d'aquest juliol. L'associació porta ja 10 anys, al final d'aquest any celebrarem el 10è aniversari i concretament ara actualment som unes 40 persones, alguns més actius i d'altres que estem en reserva. A l'Associació de Voluntaris ens reunim una vegada al mes per fer la trobada mensual, que pot ser simplement per repassar serveis que hem fet o per organitzar-se per futurs serveis. També fem trobades més llargues perquè fem formació, sigui a nivell sanitari, per refrescar coneixements, o sigui a nivell com per exemple per serveis preventius com l'Infocat, que també ens preparem. Hi ha qui fa el curs de columnes de fum, hi ha qui fa el curs per aprendre la ruta de l'Infocat que nosaltres seguim, i en general, al llarg de l'any, Girona té una sèrie d'esdeveniments que necessiten de la nostra ajuda en el sentit que hi ha grans mobilitzacions de persones, com són la cabalgata de Reis, Setmana Santa, els diferents actes de la ciutat. Després el que és bastant principal i conegut, que no només és de la ciutat, ja és el temps de flors al mes de maig, i ara cap a final d'any, a l'octubre, les fires. Estem en altres esdeveniments que són curses, per exemple aquest cap de setmana vam estar a la cursa de la dona organitzada aquí a Girona, també la cursa de bombers fa uns 15 dies i l'altra de Girona serà a final d'any. I estem oberts a poder anar a altres localitats si necessiten la nostra ajuda. Per exemple, a finals d'agost vam col·laborar amb l'acústica, amb l'Associació de Voluntaris de Figueres, juntament amb d'altres associacions que ells també havien convidat.
Jo soc Jordi Sánchez, cap d'unitat de l'Associació de Protecció Civil de Girona. A nivell d'organització, com comentava la Montserrat, ens organitzem amb aquesta junta i amb aquesta estructura operativa i això ens permet tenir l'operativitat d'aquest voluntariat. I després, respecte a la coordinació amb l'Ajuntament, nosaltres estem en contacte més burocràtic amb l'Ajuntament a l'àrea de participació, però el dia a dia amb qui treballem és amb el tècnic municipal de Protecció Civil, que és el que ens fa de vincle amb la policia municipal. La majoria dels nostres serveis estan en col·laboració amb policia municipal, perquè és el lloc on més serveis hi ha, i si no, també a través del tècnic de protecció civil. Doncs les tasques principals del voluntariat de protecció civil, la més important sempre és l'atenció a la població evacuada quan hi ha una emergència, per tant això sempre és la nostra prioritat, a nivell formatiu, a nivell de preparació, a nivell de l'organització i de la logística de tota l'emergència, però evidentment això esperem i desitgem que no passi habitualment i el que fem és treballar en altres coses, una part tots els serveis preventius de ciutat, grans esdeveniments, i també aquests casos més propers a una possible emergència, com seria el cas de possibles inundacions, possible risc d'incendi forestal, i en concret avui el que estàvem fent era la prevenció d'incendis forestals, que el que fem nosaltres és una ruta al voltant de les Gavarres on hi ha 5 cartells que tanquen l'accés a les Gavarres quan tenim el Pla Alfa 4 activat i a més vigilància de columnes de fum. Tenim certs punts al llarg de la ciutat identificats i el que busquem aquí és això, poder preveure, més que preveure, identificar si passa alguna cosa i reduir la quantitat de persones que hi ha dintre del massís de les Gavarres en època de gran risc d'incendi forestal. Quan el pla no està activat, el que fem és, a vegades, si estem al nivell 2, nivell 3, també fem la vigilància sense el tancament, perquè encara no hi ha tancament, però per poder tenir aquesta vigilància de control de columnes de fum. A nivell de coordinació respecte a aquesta prevenció de columnes de fum, nosaltres el que tenim és la responsabilitat directa de tot això, evidentment, és d'agents rurals, que això està delegat dintre de l'Ajuntament i l'Ajuntament ens delega aquesta responsabilitat amb coordinació, evidentment, amb policia municipal i amb el tècnic de protecció civil i, per tant, amb qui estem en contacte directe és amb ells. En col·laboració amb la Direcció de Protecció Civil de la Generalitat, membres de Protecció Civil del Vendrell duen a la platja la campanya A l'aigua, risc zero. Ofereixen als banyistes informació amb consells per evitar riscos. Pere Joan Callau, tècnic municipal de Protecció Civil. Estem repartint una sèrie de bànols que tenen uns consells de seguretat en el bany, on entra el tema del color de les banderes, de no entrar de cop a la platja, tota una sèrie de consells per banyar-nos més segurs. Tens una mica de tot, tens la gent que agafa el bano perquè va bé per ventar-se i tens la gent que sí, que s'interessa pels consells i t'entra una mica amb el joc per saber d'aquests consells. La gent en general té bastant consciència de mirar uns anys enrere en ara el que es feia i el que es fa. La gent ha agafat consciència de no anar sol a la platja, de no entrar de cop a l'aigua, tots aquests temes es comença a tindre adaptats.